del Vicenç, que sempre ens porta aquestes, aquest tema tan, tan interessant, que ens agrada, que ens ajuda, que és algo que sense el Vicenç no podem viure. Doncs tampoc podem viure sense la cultura. I aquest cop és la cultura vintage, el cinema vintage que sempre ens el porta Santi Vilchez. Què tal? Com estàs, guapíssima? Molt bé. Doncs una vegada més aquí, doncs encantat, sí, de veritat. I avui parlaré de l'amor de la meva vida. Oh, aviam. Aquesta actriu, a mi, sí, quan tenia, era adolescent, m'encantava. Ah. Va ser la reina de la soap òpera, que després parlarem què és això. Sí. Però va ser un, tot un èxit a les sèries. I estem parlant d'una actriu que es diu, perquè encara està viva, Connie Seleka. Ah, tan guapíssima. Te'n recordes d'aquesta dona? No? O la sèrie Hotel, que va ser la jo més famosa. Jo tinc una amiga que és la reencarnació, bueno, no perquè no s'ha doncs, la Sònia Quineta, papa, però és preciosa, que és Cristina Calvo, i que és guapíssima, i és idèntica. Doncs idèntica. Per mi era increïble, o sigui, la trobava guapíssima, i l'altre dia pensant vaig dir, mira, parlem d'ella. Doncs vinga. Doncs mira, la Connie Seleka va néixer a Nova York, al Bronx, sí, de pares que eren immigrants italians, i el seu nom no és Connie Seleka, se'l va canviar perquè era molt difícil de pronunciar en americà, uh-huh, el seu nom real, uh-huh, que era Concetta Seleckia. Ah, mira. Era mono. Concetta Seleckia. Bueno, mira, que guapa, por Dios. Guapíssima. Sí, era un bomboncito. No, guapíssima. Doncs va estudiar allà a Nova York, perfectament, als 12 anys va començar el batxillerat, però va deixar d'estudiar perquè no li agradava i ella el que volia era ser actriu. Molt bé. A ella li agradava ser actriu. Va dir, i va dir, jo deixo això i em poso a fer d'actriu. Però va tenir la mala sort que no es va fixar amb ella un productor, ah, sinó que es va fixar una agència de models. Clar. Guapíssima. I clar, l'agència de models la va agafar, la va promocionar i com que era molt lletja, no, va tenir èxit. Va tenir molt èxit. Clar. I va treballar per moltíssimes marques i dissenyadors, sent una de les models més importants de la seva època. Uh-huh. Llavors, bueno, com ja tenia un bagatge a la càmera, ja tenia un aprenentatge, doncs va voler començar a fer el que a ella li agradava. Què era? Actriu. Doncs actuar. O sigui, que ser de model li va ajudar a això mateix, com diu, la seva carrera de model, clar, va ser l'etapa inicial en el seu camí per l'estrellat. Clar, perfecte. Doncs va començar, com tothom, a fent d'extra a petites pel·lícules. Càstings, extras, clar. I la primera pel·lícula que va fer, que sortia de l'aigua, com moltes actrius que hem parlat, ah, mira, també va ser Les profunditats de les Bermudes. Carai. Que sortia ella amb traje de baño. Sí. Doncs, bueno, a partir d'aquí va fer diverses pel·lícules, sin pena ni glòria, sí, com Beyond the Westworld o The Wild Station. Però, en realitat, això va fer que els productors es fixessin en ella per una cosa que sí que va tenir molt d'èxit. I tant. Que van ser les sèries. Ella va ser un èxit total a les sèries i va fer moltes sèries molt importants on ella va ser la protagonista. Uh-huh. Va començar amb una sèrie que quasi ningú ha vist, que jo es deia Azafatas en el aire, primer aquesta, que feia d'azafata d'un vol. Aquesta no. I d'això li va donar peu a fer la que tu volies dir, que és Mi gran héroe americano. Home, boníssima, divertidíssima. Divertidíssima, sí, divertidíssima. Mi gran héroe americano, que era una sèrie on ella feia de marit d'un home, que era un professor d'universitat, sí, que troba un era com traje, un Superman. Un traje alienígena, sí, aquí el tenim, l'héroe americano. Un traje alienígena que li donava poders. I era una comèdia total i absoluta. Correcte. I aquí ja ella tenia un paper predominant. Uh-huh. Però realment amb qui es va... Mira, aquí tenim el tràiler de com començava la sèrie, que començava així, amb aquests vídeos d'ell, que era el William Cat, veus, sí, aquí, quan li arriba el traje i tot això. Doncs imagina't. I després va fer la gran sèrie, on va ser... Oh. Va eclipsar fins i tot al James Brolin, que era el protagonista, sí, que va ser
Hotel. Hotel. Que jo crec que per aquesta sèrie moltíssimes persones van estudiar turisme per fer el paper. Per estar en un hotel i que et toqués aquell director. Aquí tenim Hotel. Que és el marit director. Que és el marit de la Bàrbara Streisand. De la Bàrbara Streisand, sí senyor. Ara actualment ho és. Sí. Doncs aquí va començar, que era les relacions públiques, després era la subdirectora i tractava de coses d'amor. L'amor que passava a l'hotel. Històries en l'hotel. Històries a l'hotel. Aquesta és la caràtula de la sèrie. Aquest és l'hotel famós, que era l'hotel Fairmont. En realitat existeix aquest hotel, que és el Fairmont, i allà li deien el Sant Gregory. Correcte. Doncs aquestes sèries es van dir soap opera, i vull fer un incís. Què és això de soap opera? La soap opera eren els butlletins aquests radiofònics que es feien abans, el 1930, aquí de vintage. Doncs parlem del 30, a l'hora dels matins o després de dinar. Què va passar? Doncs aquestes sèries es feien al matins o a l'hora de després de dinar, quan les ames de casa estaven a casa, estaven soles, i llavors feien les soap òperes, que eren les comèdies romàntiques aquestes, que a més tenien una continuïtat. Era tipo Vacaciones en el mar... Això mateix, tot això, l'Equipo A inclús i tot això, que era tot molt, molt, molt romàntic, molt d'històries... Molt maco, molt d'amor. I aprofitaven molts actors que eren grans, que eren famosos, i així també els feien... Els reciclaven una miqueta. Cada vegada sortien estrelles i cada vegada sortien convidats. I era molt curiós veure les històries que es feien. Doncs es va fer molt famosa per aquesta pel·lícula. Després, quan estava al pleno apogeo, es va casar amb un actor molt conegut també de l'època, que era el Gil Gerard. El Gil Gerard era un actor que feia... l'època que encara no hi havia moltes sèries de ciència-ficció, una pel·lícula, una sèrie que es deia Buck Rogers, el aventurero de l'espacio. I ell també... Anava d'espai en espai, eh? I aquí també era molt conegut, aquest actor. Però no va durar gaire, van tenir un fill. Sí. I després ja, al final de la seva carrera, perquè la seva carrera, ella era molt guapa, va fer moltes sèries, però no va durar gaire. Va fer dels 70 fins finals dels 80. O sigui, uns 20 anys. Sí. Val? Quan ja estava al final del que era la seva apogeo i començaven allà a no trucar-la tant per fer sèries, que pel·lícules encara va fer alguna, va fer una pel·lícula que es deia The Last Flying. The Last Flying era una... comèdia romàntica, on va treballar amb un actor que es deia John Tesh. John Tesh. John Tesh no era gaire conegut per actor, però sí com a presentador i músic, perquè és un pianista molt conegut. I també com a productor. Què va passar? Doncs es van enamorar i es van casar el 1992. Ah, molt bé. Van tenir una filla que es diu Prima. Prima. Però el bo d'això és que, clar, ella era coneguda, ell era productor, i van fer una productora on... Què feien? Pel·lícules. Oh, molt bé. On ella era la protagonista. Ben fet, home, ben fet. Per això dic, el Declive va tenir la sort de trobar un productor que llavors feien sèries... Clar que sí. ...i pel·lícules on ella era la protagonista. Es va fer una sèrie que era molt coneguda també, que es deia Postdata, I Love You, que va produir ella, va ser ella la protagonista, que anava d'una ladrona que es ficava a la policia per ajudar... Infiltrada. Sí, una infiltrada, per ajudar als casos. I amb l'edat, doncs, bueno, es va retirar, ja no necessitava fer més, i es va dedicar amb el seu marit a una altra cosa que també ho han fet moltes actrius, a posar la seva imatge per projectes filantròpics. Ahà, molt bé. I no va ser un, ni va ser dos, ni va ser tres, va ser un munt de projectes filantròpics. Entre ells, el càncer de mama, perquè ella va tenir un càncer de mama, llavors es va implicar molt i va fer... o sigui, un acompanyament, igual que també ho va fer Liz Taylor amb el SIDA o tal. Doncs moltes actrius, en la seva última etapa, sempre es ficaven en temes d'aquest tipus, i va ser càncer de mama, ajuda humanitària a comunitats en crisi, educació,
que això està molt bé, es va ficar als menys favorecidos i els va ajudar econòmicament per poder fer centres per estudis a Amèrica, no a un altre país, no, a Amèrica, i la protecció del medi ambient, també. També allà va ficar cullerada. Amb les parts més importants, que ella creia que faltava el recolzar, ella va dir, doncs jo hi vaig. Doncs poso la meva imatge, poso el meu nom, la meva productora, que també tenia el meu marit, per poder donar notorietat a aquestes ONGs. Doncs això està molt bé, perquè ja que tens una imatge pública, dius, bueno, doncs almenys que serveixi per ajudar a les persones o als... o a les organitzacions que més ho necessiten. Hem de dir que l'última imatge que hem vist abans d'aquesta és com està ara, amb 68 anys. Guapíssima. 68 anys, que, com compleix el dia 25 de maig, aquest mes farà 69. Ah, mira que bé. Però que està molt bé per tenir vora 70 anys. Bueno, jo aquests dies he vist la Demi Moore. Ah, sí, també, està guapíssima. Està espectacular. Està guapíssima, també. Bueno, quasi té els teus ulls, hem de dir, que l'Helena s'assembla. Mira, aquí és amb 68 anys, imagina't. Guapíssima. Veus? Mira, quan jo arribi a 68 anys, ara estic igual de bé, o millor. Millor, estaràs millor, i clar que sí. No ho sé. Bueno, encara em falta. Doncs, escolta, quin repàs més bo, m'encanta. Bueno, és que tenia moltes ganes de parlar d'aquesta actriu, ja et dic, perquè per mi era una dona guapíssima. I, a més... I molt natural. Mira, a mi em recorda molt, a més, una actriu que em recorda molt a la que va fer a Dinastia, la Linda Evans. Oh, la Linda Evans, guapíssima, també. Amb morena. Guapíssima, també. S'assembla, a més... Sí, que vam parlar l'altre dia una miqueta, vam fer una pinzellada quan vam parlar del John Derek. Doncs sí. I a més s'assemblen una mica. Sí, sí, sí. La morena i la cara rosa. De cara, sí, sí que s'assemblen moltíssim. Els ulls clars, els pòmuls i tal, sí que tenen un aire. Però guapíssima i encara ho és. Doncs molt bé. Un dia hauries de portar una recopilació de sèries ochenteres. Sí, que hi ha molts. Em diuen, hi ha Falcon Crest, Dallas Hotel i tot aquestes. El barco de l'amor, vacaciones en el mar. També va sortir ella, va fer de guest star, també. Tots volíem anar amb aquell creuer, tots. Però imagina't quines sèries més maques hi havia abans, que estaven molt bé. I ara no n'hi ha tantes. Ara hi ha moltes més de policia. Sí, d'assassinats. Però d'aquestes romàntiques... Però la música també s'ha perdut molt, la innocència. Aquest és un altre tema. Però bé, tot l'antic torna. Esperem. Molt bé, Santi, moltíssimes gràcies per aquest repàs. Un petó.